Si algú no ho ha d'entendre, que m'ho digui, perquè a mi no em suposa cap inconvenient parlar qualsevol de les dues llengües, d'acord? Segur que tothom ho entendrà? Vale, doncs com jo modero, llavors suposo que cada una de les ponents pues, ja s'expressarà en una llengua que se senti més còmoda. Bé, aquesta és la primera taula rodona que es realitzarà avui. Haig de donar les gràcies, m'ho permetreu, haig de donar les gràcies de que per part del Centre d'Estudis Jurídics i de l'Observatori contra la Violència Masclista ens hagin donat l'oportunitat, i a mi personalment, de participar en aquesta taula rodona, i a més me permetrà això estar durant el matí d'avui mentre es realitzen aquestes jornades, i de poder compartir taula i de poder aprendre amb persones que tenen experiència en una cosa tan complicada com és la valoració del dany. Jo crec que tots els que ens dediquem a aquest ofici, ja sigui des de la vertent jurídica, des de la vertent mèdica, psicològica, sabem la dificultat de valorar el dany, no tant el dany corporal, sinó els danys morals, el dany psicològic, tot allò que no és tangible, no? La dificultat de quantificar-ho. Per tant, tots els estudis i tots els treballs que realitzin al respecte seran benvinguts. I sobretot, quan no és només una dificultat material la de quantificar-ho, sinó que ens podem arribar a escudar amb aquesta dificultat per a no reparar i per a no indemnitzar les verdaderes víctimes que sofreixen aquests danys. És una excusa perfecta, com que és tan difícil de quantificar, doncs anem a posar una quantitat, un tanto alzado, no? Perquè ara us ho explicaré, però en realitat la pràctica jurídica, és amb la que ens trobem nosaltres, doncs ens trobem amb això, que al final s'han anat posant indemnitzacions, s'han anat quantificant de forma arbitrària, de forma discrecional, però clar, la discrecionalitat en excés pot arribar a ser arbitrarietat. Jo vull presentar les que intervindran avui en aquesta taula i també les que no podran intervenir. En primer lloc tenim i participarà l'Helena Cano Rodríguez, que és metge forense des del 2001, destinada a Barcelona des del 2007, i des del 2022 integra la unitat de valoració forense de víctimes de tràfic d'éssers humans. Si no m'equivoco, l'Helena Cano és la que està per videoconferència, d'acord? Perquè per qüestions mèdiques pues no ha pogut assistir personalment. A més, ella treballa amb la unitat de, no sé què ho he dit, no? De víctimes de tràfic d'éssers humans, i la seva intervenció serà per a introduir-nos en la valoració forense del dany a les víctimes, quan, com es fa, en quines circumstàncies i els aspectes rellevants a remarcar. Com ja deia abans, realment hi ha notable dificultat en la fixació i la quantificació d'aquests danys. Hi ha sentències al respecte, però per a que vegueu el nivell de discrecionalitat, ja el mateix Tribunal Suprem fa un parell d'anys, amb una sentència del 2020, la 207/2020, del 2 de maig de 2020, era el ponent Antonio El Moral, va arribar a cassació la discussió de l'import fixat a l'hora d'indemnitzar una víctima per danys morals. I què va dir el Suprem? És que, pues, que era discrecionalitat dels jutges i tribunals. I dins d'aquesta discrecionalitat, pues, ells no podien entrar a valorar en cassació, perquè el Suprem arriba en recurs de cassació, no podien arribar a discutir aquest import, amb l'única excepció, clar, que no estigués motivat, el deber de motivació i de justificació. Però llibertat absoluta. Jo tenia exemples, però ja no us els diré, però tenim exemples molt diferents. D'abusos, d'assetjament continuat, 6.000 euros, podem tenir 3.000 euros. Hem tingut casos, també en premsa, me'n recordo l'any passat, no? De sentències de conformitat amb delictes sexuals bastant greus i amb uns imports que fan una mica, fan ganes de plorar. En segon lloc, intervindrà la Montserrat Ferran Porte. És psicòloga forense acreditada i especialista en psicologia clínica, psicòloga al Centre Penitenciari de Brians entre 1994 i 2001, psicòloga al EATP des de 2001 fins al 2021, coordinadora de l'equip d'assessorament tècnic penal de Barcelona, Ciutat de la Justícia des de 2021 fins a l'actualitat, professora de psicologia forense, docent en formacions diverses, el Consell General del Poder Judicial, Centre d'Estudis Jurídics, Departament de Benestar i Família. Ella presentarà dues intervencions de forma paral·lela,
per... ja no me recordo els noms perquè me les han presentat, però ja no sé quina és la... És la Montse, no? La Montserrat. Bé, de, per un costat, respecte a la participació dels equips tècnics en l'àmbit de la violència de gènere i violència domèstica i les proves preconstituïdes com a eina de protecció dins del marc del programa de suport a l'exploració judicial per als nens, nenes i altres víctimes vulnerables. I d'altra banda, la metodologia de treball per explorar i avaluar el dany a les víctimes. Realment, ja ho sabreu, la importància de la realització de la prova preconstituïda, amb menors, sobretot, víctimes de violència masclista, de violència sexual com a forma de, també de violència de gènere. Anteriorment, a la Llei Orgànica 10/2022, ja havíem impulsat un pronunciament per part dels alts tribunals sobre la necessitat de no revictimitzar, d'intentar utilitzar aquestes proves preconstituïdes per evitar que les víctimes haguessin de declarar una i una altra vegada. Penseu que han de declarar a comissaria, han de declarar al jutjat de guàrdia i instrucció, han de tornar a declarar el dia del judici, evidentment amb el trauma que això els hi suposa, reviure una i una altra vegada les situacions traumàtiques. Per això està la prova preconstituïda. El problema és que hi ha hagut certa reticència, i ho haig de reconèixer perquè jo aquí aporto la part jurídica, suposo, i imagino que interessarà, no? Hi ha certa reticència per part dels tribunals a prescindir de la declaració immediata el dia del judici de la víctima. Perquè com que tenim aquella màxima de que la prova és la prova que es practica el dia del judici, tots sentadets i tots allí davant explicant. Però clar, ho podem suplir d'una altra manera? Doncs potser sí, amb una prova preconstituïda ben feta, que és el que ens explicarà la Montse. El que deia el Tribunal Suprem era sí, podem prescindir sempre que se justifiqui amb uns informes que ens fan el mateix equip tècnic, que ens vingui a dir que li suposarà tal perjudici al tornar a declarar el dia del judici que és més favorable o és millor que no es torni a repetir aquesta circumstància. Avui en dia, amb la Llei Orgànica 10/2022 de Garantia Integral de la Llibertat Sexual, torna a dir, o diu per primera vegada, però potser encara no ho diu prou clar, perquè encara tenim companys i companyes que consideren que no és obligatori, però ens estan dient una i una altra vegada: utilitzem la prova preconstituïda, evitem la reiteració en la declaració de les víctimes. Jo ara que estic en un tribunal col·legial, no, que estic en una audiència, doncs veig que encara volen demanar, no? Abans del judici ja ho posem a l'admissió de prova, que facin un informe l'equip tècnic que digui que li suposarà un perjudici declarar-li el judici perquè així ens cobrim les espatlles i per evitar que llavors en altres instàncies no es diguin que per què van prescindir de la declaració immediata el dia del judici. I com deia, és primordial que la prova preconstituïda es faci molt bé, amb totes les garanties processals, la possibilitat de que pugui veure-la la persona investigada o acusada respecte de la qual s'estan dirigint aquelles acusacions o aquelles declaracions, que puguin intervenir els advocats, almenys que ho puguin veure mentre s'està realitzant i puguin formular preguntes a través dels membres de l'equip tècnic, i la metodologia que utilitzen, els psicòlegs i psicòlogues de l'equip tècnic per a que es declari, ella ho explicarà millor, no? Per a que les declaracions siguin obertes i no dirigides. Ahir m'explicaven companys de l'audiència que clar, han tingut algun cas en què han fet venir al dia del judici aquelles persones que van participar en la prova preconstituïda per a poder escoltar i poder veure com s'ha fet, a lo millor si s'ha fet alguna altra prova preconstituïda, i per a que valorin si s'ha fet correctament. Perquè com la resposta sigui que allò que estem escoltant i allò que estem veient el judici no s'ha fet correctament, la conseqüència pues pot ser bastant greu, perquè si les respostes han estat totalment dirigides, la prova no és igual de vàlida. Per altra banda, tindrem a la Marta Simón, bueno, no, perdó, la Marta Simón precisament és l'única ponent que no podrem tenir ni presencialment ni telemàticament, i la veritat és que és una llàstima, però ho intentarem suplir entre tots i totes, perquè la seva intervenció tenia que dirigir-se sobre la valoració del dany social, el dany social, que és una d'aquestes novetats que estem començant a introduir, les conseqüències socials en el projecte de vida, en el projecte social de les víctimes de violència masclista, de violència sexual, com els hi afecta amb el seu projecte de vida. Va més enllà dels danys corporals, va més enllà dels danys morals. I
reconec que és un concepte que és difícil, eh? És difícil d'entendre, jo sóc la primera que em costaria de definir-lo, però a vegades la millor manera d'entendre què suposa, què és això del dany social, què són aquestes conseqüències socials, és parlar amb persones, com puguin ser psicòlogues, psicòlegs, metges forenses, que han estat directament amb aquestes víctimes. Perquè quan jo, per exemple, en unes jornades que vam fer aquest any passat a Madrid sobre violència sexual, quan vam escoltar a psicòlogues, i en concret a una psicòloga que forma part del primer centre de 24 hores de crisi d'assistència a víctimes de violència sexual a Astúries, que ara aquí a Catalunya estem incorporant afortunadament també amb el Barnahus, amb el concepte de Barnahus, i ens explicava aquella actuació que realitzen amb les víctimes de violència sexual i ens explicava què és tal, els efectes que els produeix, que necessiten realitzar una actuació no només a les víctimes, sinó tot a l'entorn familiar, perquè quan una persona no només sofreix un acte de violència de gènere, o de violència sexual també com a forma de violència de gènere, no només el sofreix, sinó que l'explica, això li suposa conseqüències al seu entorn. I jo no sé si aquí les persones que estan presents coneixen d'algun cas o han viscut alguna situació, però jo els demanaria que fessin aquesta reflexió. Si amb coses molt més simples, com per exemple produir un canvi a la vida o dir que has sofert un acte o que poses una denúncia o que et separes, quina conseqüència té el seu entorn, no al propi, quina conseqüència té a l'entorn que li rodeja i que això li produeix efectes en aquesta mateixa persona. Si algú d'aquí ho sap i s'ho pot respondre a si mateix, se'n donarà compte que això és el dany social. Això és el dany social. No cal buscar conceptes, això ho és, perquè produeix efectes i aquests efectes es traslladen també a la pròpia persona. I a més, aquest dany social, afortunadament, la Llei Orgànica 10/2022 per primera vegada sí que el reconeix que s'ha de valorar per part dels metges forenses, que s'ha d'incluir en aquests protocols i dins de les indemnitzacions a les víctimes s'ha d'incloure aquest dany social. Ho preveu l'article 47 i l'article 53. I per últim lloc, però no menys important, tenim a l'Helena Garrido Gaitán, que ella és psicòloga forense acreditada i amb habilitació sanitària, presidenta de la secció de Psicologia Jurídica del Col·legi Oficial de Psicologia de Catalunya, professora de Psicologia Forense i de diverses formacions especialitzades, ja també en postgraus, en violència sexual i masclista amb més de 20 anys d'experiència. Ella ens parlarà d'un concepte que jo he trobat super, super interessant. Tots també ho intuïm, i suposo que totes les persones conscienciades intuïm quins efectes produeix desenvolupar-se i créixer en un entorn de violència masclista. Però tots ho intuïm, però no ho abordem al 100%. Només certes persones s'atreveixen a abordar-ho al 100%. I clar, potser això s'hauria de quantificar. Tenim alguns exemples també desafortunats en què no ens acabem d'atrevir a reconèixer aquest dany. Jo me'n recordo l'any passat que vam tenir un debat intens entre companys sobre una sentència del Suprem, sobre, no sé si sabrà de què parlo, dels dos menors d'edat, els dos xiquets, que eren fills de la mare que el pare va matar de forma molt violent davant d'ells, perquè dormien a la mateixa habitació, era evident que aquells menors estaven davant, i la mare estava perquè ho recull els fets provats, estava totalment ensangrentada. L'home la va matar de forma superviolenta, va marxar i va deixar els dos xiquets petitets, no sé si tenien 2, 4, 3 i 6, allí. Me sembla que va ser l'audiència, el Tribunal Superior de Justícia, que va condemnar per lesions psíquiques també, no només per la mort de la mare, lesions psíquiques als menors d'edat. És que se'm posa la pell de gallina, cada vegada que ho penso. Però el Tribunal Suprem va dir que no, que això formaria part de la responsabilitat civil i punt. Sé que és complicat, eh? I és atrevit, però potser hem d'anar avançant, perquè jo crec que és algo molt més enllà del perjudici que els hi pot ocasionar la mort de la mare. Ja ho tindrem temps de debatre-ho, però crec que va molt més enllà d'això, el que van viure aquells menors. I tindrem molts supòsits, així en tenim cada dia. Bé, doncs jo crec que serà superinteressant la taula redona que us presento avui. I a més us animo a participar, que després de cada intervenció, si voleu fer alguna aportació, o si no, ja ho deixaríem per final, les aportacions conjuntes sobretot.
I començarem, doncs, bueno, començarem a la primera intervenció de la primera ponent, que és Elena Cano Rodríguez. Tens la paraula, Elena. Bé, bon dia a tothom. Em sentiu bé? Em sentiu? Crec hola, Elena. Perquè la... hola, Elena. Comparteix... Dóna-li a baix a compartir sí. Pantalla. És que em diu que la tinc deshabilitada sí, que la tinc deshabilitada. Doncs des d'aquí, des de la part tècnica, nosaltres la tenim com que ho puguis fer. Sí? Sí. A veure. Doncs no puc, eh? Diu que la tinc deshabilitada. Bueno. Patiu. Faré la xerrada en paral·lel. L'únic que no podreu veure les diapositives, això és el que em sap greu. A veure, ho torno a intentar. No em deixa. Surt, em diu que tinc deshabilitada la compartició de pantalla. Doncs, bueno, em sap greu, com us deia, que no podreu veure bueno, mantenir el seguiment de la xerrada. En principi, el focus de la meva xerrada justament és aquest, és intervenir com a metges forenses fem la valoració del dany. Deia abans, la magistrada feia referència a les dificultats derivades de valorar el dany psíquic i sobretot també feia referència a l'absència de barems que permetessin quantificar d'una manera objectiva el dany que s'ha patit. Jo el que em centraré bàsicament és justament en la base de la valoració medicoforense del dany i en com podem fer-ho de la millor manera possible per caracteritzar al màxim quin ha estat l'impacte derivat de l'episodi violent. I, per tant, malgrat l'absència de barems, doncs intentar facilitar al màxim la tasca judicial a l'hora de fer-se una idea, no? de la magnitud del dany. De fet, nosaltres en l'Institut de Medicina Legal, si hi ha hagut alguna actuació que en els últims anys hagi crescut d'una manera molt significativa, precisament és la valoració del dany que es deriva d'haver patit situacions de violència. I concretament, on aquest creixement és més evident i més tangible, és en aquells casos de víctimes que han patit algun tipus de violència masclista. Fonamentalment en els casos de violència sexual i també molt sovint en els casos de violència en el context de la parella. En el cas de l'àmbit de la medicina forense, sí que voldria matisar, no?, que nosaltres, el nostre focus, fonamentalment, o els pacients que ens arriben, bàsicament les víctimes, acostumen a ser majors d'edat majoritàriament. I en quant a la valoració del dany, doncs el que em plantejava de cara a bueno, com fem aquesta xerrada, no? Que sigui entenedora i que aporti, no?, una miqueta de practicitat. Doncs en el fons el que em plantejava és que no hi ha tanta diferència, no? O no hauria d'haver tanta diferència a l'hora de valorar un impacte psíquic comparat amb la valoració d'un impacte físic, no? Com podria ser, doncs, una fractura, una lesió, etc. En definitiva, el procediment de base hauria de ser el mateix, no? És saber com aquella anoxa, en aquest cas, l'esdeveniment d'impacte o l'esdeveniment traumàtic, com és que arriba a provocar la lesió, per quins mecanismes és que produeix la lesió. Un cop entès això, la segona fase és entendre com s'expressa l'impacte, que per nosaltres és absolutament fonamental. I un cop tinguem aquestes dues qüestions clares, ja podem passar al que és l'avaluació forense de l'impacte, que en definitiva tampoc, concretament aquí ja no seria res de l'altre món si tenim molt clar els dos primers passos, com afecta, quins són els mecanismes pels quals afecta el trauma i com s'expressa aquest impacte. En l'àmbit de la psiquiatria i de la psicologia, clar, a priori, ens plantegem
una situació, un dany que a priori, clar, és intangible, és difícilment mesurable, pot ser inclús, es pot pensar inclús que és difícil d'objectivar, però el cert és que quan tenim clares aquestes nocions bàsiques sobre el trauma i les formes amb les que s'expressa l'impacte, aquesta avaluació és molt més senzilla. A banda, també m'agradaria començar amb una primera consideració, no? I és que estarem treballant amb víctimes amb un material molt sensible. Val? Són víctimes que han passat per circumstàncies difícils, probablement cap de nosaltres ens haurem vist en una situació similar. Aleshores, una primera consideració i bàsica és que hem d'intentar fer aquell abordatge amb el mínim de victimització secundària possible. Ahir recordo que la magistrada Verdejo justament va fer referència, no, a les dificultats que en l'entorn judicial no es produeixi aquesta victimització. I de fet, una mica seguint aquesta línia, el que em plantejo és que, si bé no podrem evitar aquesta victimització, el que sí que hem de poder fer és posar mitjans per reduir-la. I entenc que aquest també és un pas que inevitablement passa per conèixer els mecanismes a través dels que els esdeveniments traumàtics hauran impactat sobre la víctima i també quins són els efectes que aquests esdeveniments ocasionaran sobre la víctima. Ara, bueno, faré tota una relació de factors que faciliten la resposta traumàtica. Em sap molt greu, que no pugueu visualitzar la presentació, perquè facilitaria molt més el seguiment de la xerrada. Però quins factors, és a dir, per quins mecanismes és que uns esdeveniments concrets acaben generant un impacte? Doncs hi ha, per exemple, una circumstància bàsica, no?, que és que aquell fet que passa, aquell fet traumàtic, passi en unes circumstàncies o en una situació en les que no era previsible en absolut, o que té lloc en una situació d'incertesa, o bé de manera continuada en una situació d'incertesa, no? El que podria venir a ser que estàs vivint la teva, estàs vivint amb l'ai al cor, estàs amb aquell continu d'ai, no sé què passarà, ai, no sé què aquesta persona, l'agressor, no sé què em pot fer, o no sé què em pot fer a mi com a mare, o no sé què em pot fer a mi com a fill-filla, o com a fill-filla. No sé què li pot fer a la mare, ni quan, ni de quina manera. Es tracta generalment de la imprevisibilitat de fets d'ocurrència sobtada i que no deixen cap capacitat o la mínima capacitat de reacció a la persona. Més factors que faciliten aquesta resposta traumàtica pot ser viure situacions o situacions puntuals o de més llarga durada, amb escàs control sobre la pròpia vida i amb limitacions amb allò que fa referència a la presa de decisions sobre una mateixa o sobre els fills i filles, no? Perquè tens una persona al costat que és qui està imposant contínuament la norma o la forma de convivència. Un element fonamental una resposta traumàtica davant un fet és que la persona que pateix aquell fet presenti una vivència d'amenaça, sigui per la vida o sigui per la integritat física o psicològica. Clar, això inicialment pot passar per la presència d'amenaces més o menys explícites, però clar, això es materialitza quan hi ha producció de lesions. Clar, i davant de la producció de lesions, la vivència d'amenaça per la vida es pot moure en un ventall depenent de l'abast d'aquelles mateixes lesions. I no necessàriament perquè les lesions tinguin poca entitat clínica, l'amenaça, la vivència d'amenaça al darrere ha de ser menys important, no? Imaginem una persona, les lesions que presenta es troben al coll, són unes lesions, són equimosis, i per tant són lesions clínicament molt poc rellevants. Però, ostres, és que aquelles lesions, aquelles equimosis a la perifèria del coll, el que signifiquen és que hi ha hagut una compressió manual cervical. Per tant, s'ha de tenir present aquest component també. Són susceptibles, òbviament, de generar impacte aquells esdeveniments
la vivència dels quals genera un malestar físic i psicològic. I ja no parlem d'aquells esdeveniments que estan associats, com deia ara la magistrada, a viure escenes desagradables. Com pot ser veure que estan agredint a la teva mare? Com pot ser veure que estan agredint a fill o filla, no? Com presenciar aquest tipus d'escenes? Òbviament que això ha de deixar petjada. Un element a tenir molt, molt, molt present, sobretot en el context en el que ens trobem de violència contra la dona i fills i filles, i és que l'agressor sigui conegut. Estem parlant, per tant, d'un agressor que prové del context familiar. I el context familiar tothom entén de manera natural, l'interpreta com un entorn de seguretat i de tranquil·litat. Per tant, ens trenca, no?, aquells esquemes, aquells elements, aquells referents que són els que ens han de cuidar, i justament ens està passant tot el contrari. I també és significativament important considerar la possibilitat de que les persones que han viscut un o més esdeveniments traumàtics presentin una vulnerabilitat prèvia. Això ho entenem molt fàcilment amb la valoració del dany corporal, no?, per lesions físiques. Doncs aquí ens trobem exactament en la mateixa situació, no? Persones que, per exemple, per presentar sintomatologia ansiosa, depressiva prèvia, es poden trobar amb més vulnerabilitat a desenvolupar sintomatologia posttraumàtica davant un fet anterior. O bé en persones que, i això no és infreqüent, que han patit una victimització anterior. Aquí m'agrada molt l'expressió que fa servir la senyora Anna Mateu, una de les psicòlogues de la unitat de psicologia de l'Institut de Medicina Legal, quan ella parla de la ferida psicològica. Doncs és que hi ha persones, no és infreqüent a viure un episodi violent, però tampoc és infreqüent que d'alguna manera es repeteixin. I de fet és que, a més, hi ha circumstàncies que també fan que sigui més fàcil ser revictimitzat reiteradament, no? Per tant, hem de tenir una mica present, doncs, tots aquests factors. No sé si habitualment es contempla aquesta visió tan general o no, però jo entenc que per nosaltres és fonamental tenir-la present. D'altres circumstàncies que també influeixen, i potser no hi pensem amb ells, però és que hi són, no? És la influència de condicionants socioculturals, és com pensem que hem de reaccionar nosaltres i el nostre entorn davant un esdeveniment traumàtic, no? Aleshores, d'aquí ve quan la víctima, per exemple, es pot qüestionar a si mateixa: ostres, és que m'ha agredit, però és que jo no m'he tornat. I com que jo no m'he tornat, és que això li resta valor a l'agressió, li resta pes. Si jo no m'he tornat, veritablement soc víctima. Altres persones, o un altre dels factors, no?, que també, i de fet estaria lligat, no?, amb aquest autoqüestionament, és la vivència de culpabilització, no?, per allò que t'està passant. Ostres, clar, és que si t'estan agredint a casa i cada dos per tres, home, és que hauries de sortir de casa, és que potser hauries de marxar. Doncs no és així, no és tan fàcil. I tots aquests elements venen a ser, doncs, pedres que en definitiva dificulten que la persona pugui conèixer, no?, quin és el seu paper, quina és la seva qualitat en aquesta situació. Això em porta a un ja pràcticament acabant aquest apartat, em porta, doncs, a la influència de la manca de l'autoreconeixement del fet de ser víctima de violència, perquè no és tan fàcil que la víctima de violència sigui consciència de que ho és, d'acord? Un últim element també que influeix de manera molt important, i sobretot també en la fase posterior, és a dir, en el moment en què la relació s'acaba i aquella persona la traiem d'aquell entorn de violència, un element fonamental perquè aquella persona pugui iniciar la recuperació és tenir una xarxa de suport adequada. És evidència, no?, que la manca de suport o una xarxa de suport que sigui fràgil o escassa no ajudarà pas ni a la recuperació, i de fet el que serà és una altra pedra més
en aquella motxilla que impedeix, bueno, que facilita el trauma. Respecte al que us deia, no, de la manca de l'autorreconeixement de ser víctima, no fa gaire vam llegir aquest article en el qual es feia aquesta referència, no? I és que la manca d'autorreconeixement com a víctima fa que sigui més probable que la mateixa víctima persisteixi en la relació amb la parella agressor. I clar, i això òbviament implica patir més risc de victimització. Per tant, parar molta atenció. Aleshores, si fins ara el que m'he estat referint eren a circumstàncies de caràcter general, no?, que faciliten la resposta traumàtica, doncs posem-nos en la pell de la violència masclista contra la parella i contra els fills i filles, on aquests episodis de violència tenen lloc d'una forma crònica i amb multiplicitat d'episodis violents que poden haver tingut lloc amb més o menys intensitat, no? Des de la convivència amb formes de micromasclisme, passant per l'exercici de violència psicològica i finalitzant per l'exercici de violència física, no? Finalment, i ja a nivell fisiopatològic, tenim molt clar, és important que sabem que els esdeveniments traumàtics, la vivència aguda de l'esdeveniment traumàtic, comporten l'organisme una sèrie de canvis hormonals, fonamentalment el que diem el sistema, l'eix hormonal de l'estrès, no? Aquests canvis hormonals hem de ser conscients que poden ocasionar efectes immediats a diferents nivells, fonamentalment en el funcionament del sistema nerviós central. És a dir, aquests canvis hormonals poden comportar disfuncions a determinades àrees cerebrals, de tal manera que aquests canvis, aquestes disfuncions, es veuran materialitzades o es poden veure materialitzades on? A la formació de records, per exemple, és el que portarà el que ens portarà a les memòries traumàtiques. Pot influir fins i tot en el tipus de reacció presentada. És allò que dèiem, no? Ostres, és que no m'he enfrontat a l'agressor. És que vam donar d'un esdeveniment violent, l'activació d'aquell eix hormonal de l'estrès et podria portar a una reacció d'enfrontament? Et podria portar, però és que no és això el més habitual. És que és més habitual que la reacció sigui de bloqueig, no? I fins i tot també pot influir en l'estat emocional. Clar, amb la cronicitat, no, d'aquests fets, amb el temps, doncs la reactivació dels records associats a aquells esdeveniments es pot associar també a l'activació del sistema hormonal de l'estrès, de tal manera que hi haurà novament aparició de malestar físic o psicològic, i és aquesta reiteració i aquesta persistència en el temps, si els records són molt freqüents, que fins i tot pot finalitzar amb el desenvolupament. Ara bé, tenim molt clar ja, crec, espero que quedi, que hagi quedat clar, doncs com és, no, que funciona, quins són els mecanismes lesionals pels quals funciona el trauma. També hem de tenir un concepte en ment, no? I és que el fet de ser víctima de violència no necessàriament s'associa a la presència de psicopatologia que arribi a configurar un quadre clínic. És a dir, no el fet de ser víctima de violència ha de significar necessàriament que aquella víctima presenti un quadre de trastorn d'estrès traumàtic. De fet, l'evidència sobre aquesta matèria informen que, en principi, la resiliència seria la reacció més habitual al trauma, és a dir, la sobreposició al trauma, el poder viure, no?, malgrat el trauma, amb unes condicions acceptables. I, de fet, és que això seria el desitjable, no?, per qualsevol persona que hagi patit un trauma. Això seria el desitjable, no? Ostres, que et puguis sobreposar, que puguis continuar, que puguis tirar endavant, no? I, de fet, es planteja en aquest article, no, doncs, que fins a un 20% dels casos de víctimes hi ha un procés de recuperació pràcticament completa. Però bé, entre aquests dos escenaris, no, entre la recuperació completa i la presència d'un trastorn, el que sigui d'un trastorn posttraumàtic de caire permanent, no és una situació de blanc o negre, no, és una situació de ventall, és una gamma de possibilitats, de tal manera que entre aquesta recuperació
i la presència de sintomatologia posttraumàtica permanent i disfuncional, ens podem trobar amb tot un ventall de situacions en forma d'impacte psicològic o fins i tot d'impacte posttraumàtic a nivell clínic i configurant quadre clínic, però que tingui un caràcter transitori, és a dir, que no necessàriament materialitzi en un dany permanent. Per altra banda, a l'hora de considerar, estem ara ja valorant, no, com s'expressa l'impacte, doncs a l'hora de valorar precisament aquesta resposta posttraumàtica, és important, pensem, també considerar que no tota la resposta posttraumàtica que veurem la veurem en forma d'un trastorn per estrès posttraumàtic com el que es categoritza en el DSM-4. Tenim altres formes d'expressió de resposta posttraumàtica, com pot ser el trastorn per ansietat generalitzada, com pot ser la depressió. De fet, el trastorn per ansietat generalitzada es considera com una resposta posttraumàtica infraestimada o infravalorada. I de fet, probablement és aquí, no? És aquest, el trastorn per ansietat generalitzada, on amb més freqüència podem veure aquesta resposta posttraumàtica. Podem trobar també casos de persones que inicien un quadre d'abús o de dependència, sigui d'alcohol o sigui de drogues. Amb quin motiu? Doncs estem consumint o estaran consumint, serà com una forma d'afrontament, una estratègia d'afrontament inadequada. Però d'alguna manera ells o elles el que poden buscar és la manera d'apaivagar aquella ansietat, d'apaivagar aquell malestar, no? Doncs, per tant, és el consum amb una finalitat ansiolítica. Podem trobar també que aquesta resposta posttraumàtica es manifesta en forma de trastorns de la conducta alimentària o també en forma de fòbies socials. I aleshores, a l'hora d'avaluar, no? Estem avaluant una persona, una víctima d'esdeveniments traumàtics en el si de la parella o a causa del maltractament del pare a la mare o als fills i filles. En el cas dels adults, doncs, què podem observar a banda de, a més el quadre clínic pròpiament? Podem observar pacients que refereixen un malestar emocional profund. Podem trobar pacients que ens descriuen, ens expliquen actituds d'aïllament social, canvis fins i tot en el comportament. També s'expliquen dificultats per poder reprendre el control de la pròpia vida. N'hi ha que ens refereixen, perdoneu, dificultats a l'esfera cognitiva, no? Ostres, és que no em concentro bé, és que no llegeixo i no sóc capaç d'acabar la pàgina. No me'n recordo de les coses. És molt habitual que es relatin aquestes dificultats de l'esfera cognitiva. I unes alteracions que considerem que són molt significatives i a les quals hem de posar orelles i ulls és a la presència d'alteracions de la son i de la gana. Les alteracions de la son són molt, molt freqüents aquelles persones, aquelles víctimes d'esdeveniments traumàtics. Són molt freqüents. Com deia abans, no? D'altres qüestions, no? Que ens poden traslladar o que nosaltres podem acabar inferint, no? Doncs és la implementació d'estratègies d'afrontament que són defectuoses i que han portat aquella persona, doncs, a un consum d'alcohol, de drogues, abusos de medicació. Podem veure també alteracions de l'esfera sexual. Sovint es refereix que hi ha hagut una pèrdua de confiança envers l'entorn. Torno a allò que deia anteriorment, no? Si aquestes coses passen en aquell entorn en el que un parteix de la premissa que ha de ser l'entorn de seguretat i de confiança i no és així, doncs difícilment, no? Podrem considerar que l'entorn més enllà sigui un entorn confiable. Clar, això pot portar fins i tot a una alteració, no? En el sistema de creences, perquè les referències que teníem com a segures i com a bones no ho són, no? En el cas de menors, reitero que aquesta no és la no és, o sigui, en menors no és on amb més freqüència intervenim com a metges forenses a l'hora d'avaluar el dany. La sintomatologia és més difusa, és més desorganitzada. Aquests nanos poden presentar disfòria, podrien referir preocupacions per la mort. Són infants als quals es poden observar autolesions,
nanos que també poden queixar-se, no? Poden presentar queixes somàtiques, mals de cap, etc. No? Podem trobar també alteracions a la conducta alimentària, molt important. Poden presentar canvis abruptes de conducta, irritabilitat. Són infants en els quals destacarà una pèrdua de confiança i molt significativament de l'autoestima. Poden presentar, poden viure aquelles situacions fins i tot amb sentiment de culpa, no? Aleshores, d'alguna manera, això acaba tenint un impacte, fins i tot pot tenir un impacte sobre la formació del caràcter. I és que, reitero ja, crec que per allà última vegada, i és que la família per a aquests infants, aquests fills i filles, ha deixat de ser un entorn segur i protector. Per tant, a tall de resum, en quant a considerar de quina manera es pot haver materialitzat l'impacte, hem de tenir present doncs, que ens podem trobar amb un derivat d'aquesta. No ens hem de centrar únicament en el trastorn per estrès posttraumàtic com a resultat, perquè això podria ser insuficient, sinó que hem d'anar a buscar més possibilitats de resposta traumàtica. I hem d'entendre també que la resposta de cada persona al trauma serà molt particular. Vindrà determinada per la seva pròpia experiència traumàtica i vindrà modulada pels seus propis factors de risc i de protecció. I ja em queden res, 5 minutets, jo crec que sí. No més. Passaríem sí, doctora Cano, si pròpiament... podem anar acabant. Sí. Passaríem, gràcies. Doncs, al que és el procediment de l'avaluació forense de l'impacte, que en definitiva resultarà d'integrar la informació obtinguda per tres mitjans. És l'entrevista clínica i exploració psicopatològica, el que seria l'avaluació per la unitat de psicologia forense i la revisió de les fonts documentals. A l'hora de fer aquesta avaluació hem de considerar també sempre, hem de tenir present, no? De quina manera podem afavorir, tenint en compte que estem treballant amb aquestes persones en una situació tan sensible, no? De quina manera podem afavorir o facilitar, no? Que es trobin en un entorn còmode. Doncs podem adequar l'espai, però hem de ser proactius, no? A l'hora d'intentar establir una relació empàtica, un marc que sigui flexible i respectuós i que s'adapti als alts i baixos que aquella persona pot presentar durant aquella exploració. És important que contextualitzem, que ens expliquem sobre per què intervenim i quina és la importància d'allò que nosaltres hem d'informar, no? Per tal que la víctima sigui conscient de l'abast que tindrà allò que haurà d'explicar, no? Per tant, del que es tracta és d'afavorir un context en el que la víctima se senti segura emocionalment i tingui una sensació de control i de respecte cap a la seva dignitat personal. En el cas de l'entrevista clínica i exploració psicopatològica, concretament en el que és el dany psíquic, hauríem d'aprofundir l'impacte del trauma. És anar a buscar... Hem d'anar a buscar activament on s'han materialitzat els canvis, siguin psíquics, de funcionament psíquic, físics o psicològics. I hem de veure també la repercussió funcional, perquè seran aquests elements, anar a buscar aquests elements i obtenir-los, és el que ens permetrà situar-nos en algun punt del ventall de reaccions. I és important també que puguem identificar la vulnerabilitat i aquelles circumstàncies que hagin influït a l'evolució. Habitualment, l'avaluació per part de les víctimes, per part de la unitat de psicologia forense, és un must. Sempre, i sobretot en casos greus, això sí, però generalment hem de considerar, no?, els beneficis de fer una exploració conjunta amb ells, amb la finalitat de, no, com dèiem abans, no reiterar visites. No? Doncs si veiem que aquest cas és suficientment greu, plantegem-nos que potser hem de fer l'exploració conjunta. D'alguna manera, a més, ells ens permetran, ells faran la indicació justament de quines seran les exploracions complementàries que consideren més adients per tal de caracteritzar i ben matisat l'estat i la simptomatologia. Finalment, una qüestió bé significativa i d'un valor a l'hora de fer aquestes avaluacions és anar a fer una revisió de fonts documentals alternatives. Aquesta revisió ens ha de permetre tenir, sobretot si la fem anticipadament, tenir prou d'informació sobre la situació d'aquella pacient com perquè no sigui necessari tornar a preguntar novament per determinades circumstàncies, no? de la convivència. Així, aquestes fonts documentals, com poden ser atestat, la visualització, lectura de la declaració a través del sistema Arconte o
Sí, molt important també la visualització, l'accés i visualització a la prova preconstituïda. Ens pot ajudar a fer-nos una idea i a situar quin ha estat el context de violència que ha patit aquella persona, tipus de violència, quina durada ha tingut, quina intensitat, si hi ha hagut una escalada. I també a anar a buscar la documentació mèdica, que ens permetrà acreditar si hi ha hagut sintomatologia passada i quina ha estat l'evolució, de tal manera que puguem, tot i que en el moment de la visita ens trobem amb una persona que ja es troba en una situació de recuperació, que puguem acreditar que aquella persona ha patit un dany. L'únic que en el seu cas ha estat un dany de caire transitori, de caire temporal. I tenir únicament en compte en el que és la revisió de fons de caire mèdic, tenir present que a vegades en aquestes situacions de violència crònica, clar, com que s'associen, es poden associar a seguiments de llarga durada, on l'estat de la víctima no és sempre el mateix. La trobarem en diferents situacions, amb diferents expressions clíniques, no? Per tant, el que pot ser és que aquella documentació faci referència a una diversitat de diagnòstics clínics al llarg del temps. Això no li ha de treure valor, no li ha de restar valor a la situació clínica, sinó que hem de saber interpretar, no?, d'on venen aquests diferents diagnòstics. I, per tant, en definitiva, la nostra avaluació forense haurà d'anar dirigida a 4 punts, identificar una sèrie de punts bàsics. Identificar si hi ha hagut, en una víctima, si hi ha hagut recuperació o bé si resta un impacte persistent i l'hem de caracteritzar, bé sigui en forma d'impacte psicològic, bé sigui en forma d'alguna forma de trastorn posttraumàtic. Si la persona s'ha de recuperar, hem de poder explicar quin ha estat l'evolució d'aquell dany transitori. I hem de també de descriure aquells factors de vulnerabilitat que observem que poden haver influït en l'evolució passada, però que també poden influir en l'evolució futura i en la probabilitat de la revictimització. I finalment considerar que són abordatges que els hem de fer de manera curosa, sempre des d'una perspectiva victimocèntrica. Tenim molt present la perspectiva de gènere i no ens oblidem de la necessitat de que aquest abordatge també sigui fet des de nocions sobre la transculturalitat. No ens oblidem que la vivència, o sigui, les situacions de violència dins de la parella es donen a qualsevol tipus de societat, d'entorn cultural, i no hem d'oblidar de quina manera aquests condicionants socioculturals poden influir tant en la manera de que la víctima s'expressi o denunciï o busqui recursos, sinó fins i tot en la manera amb la que s'expressa, no?, la sintomatologia. I finalitzo, doncs, fent referència a la importància d'aquest concepte, no?, l'abordatge des del coneixement del trauma, que els anglosaxons li diuen trauma-informed approach. És un element fonamental fer aquest abordatge des del coneixement d'aquests entresijos, no?, d'aquestes qüestions tan íntimes sobre el trauma. No sé si tinc un minut més o no. Anem molt justos, doctora Cano. Doncs aleshores podem prescindir. Volia comentar reptes, punts forts i però podem deixar-ho estar, no diu. Doncs, bueno, m'ha sabut greu, no poder posar la presentació, però moltes, moltes gràcies per la vostra atenció. Gràcies a tu. Bueno, moltíssimes gràcies, doctora Cano. Suposo que encara ens deu sentir. Sí. Vale, moltíssimes gràcies, magnífica exposició. Dono pas ja immediatament a la Montserrat Ferran Porte, que, com ja he comentat prèviament, ella ens parlarà de l'actuació que tenen des de l'equip tècnic, en l'exploració, en l'avaluació del dany, i sense més preàmbuls li dono la paraula. Abans de res, agrair a les persones que han organitzat les jornades que ens hagin convidat a participar i a explicar. Si em podeu posar la presentació. Jo vaig xerrant perquè anem una mica justets de temps. Primer us contextualitzaré en què són els equips d'assessorament tècnic penal amb una pinzellada, vale? Que som equips formats per psicòlegs i treballadors socials que donem suport als jutges en aquelles matèries que ells no tenen coneixement i necessiten de l'assessorament d'una persona experta. Llavors, som 6 equips actualment distribuïts per tot el territori de Catalunya. Tenim la mateixa metodologia, en aquest sentit estem coordinats i fem el mateix tipus d'intervenció.
Els programes en els quals estem intervenint donant suport als jutjats són l'assessorament en l'àmbit de violència de gènere, que tant veiem a la víctima com a l'investigat, quan així ens ho sol·liciten, el suport a l'exploració judicial, aquests dos seran els programes que explicarem una mica més de detall, l'assessorament a víctimes, víctimes de qualsevol tipus de delicte, i a l'altra banda tenim el que serien aquells programes que van dirigits a les persones que han estat, que són investigades o que han estat ja condemnades per algun delicte. Val? Són les formes substitutives de penes privatives de llibertat, la llibertat vigilada. En aquests dos programes el que fem és dotar de contingut. Es decreta una llibertat vigilada, nosaltres dotem el contingut. I després l'assessorament en investigats, que serien totes aquelles persones que en fase d'instrucció des del jutjat necessiten si hi ha algun trastorn, la capacitat intel·lectual, etcètera, etcètera, també ens podria arribar aquesta demanda via ofici. Sempre treballem amb un ofici judicial, és a dir, som equips de l'administració i no atenem a demandes particulars. Sempre és a demanda de la instància judicial. Vale, llavors, un altre tema que em sembla important és contextualitzar la intervenció. És a dir, nosaltres ens estem movent en l'àmbit forense. L'àmbit forense té unes característiques que són diferents del que seria un àmbit clínic o un àmbit assistencial. I habitualment nosaltres ens estem situant la nostra intervenció en fase d'instrucció. De forma molt, molt puntual ens arriben casos quan el judici ja està a l'audiència i llavors ens demanen una pericial. És molt excepcional. Habitualment estem sempre en fase d'instrucció. Llavors, us he preparat un quadre, val? Perquè penso que és important. En el cas dels psicòlegs que treballem en l'àmbit forense versus l'àmbit clínic, seria aplicable també als treballadors socials que estan en àmbit forense i en àmbit assistencial, hi ha una sèrie de diferències. I les diferències, i per això vull remescar, i per això també vull contextualitzar, és el que ens estan definint el nostre marc d'actuació. Llavors, l'objectiu és diferent. L'objectiu en l'àmbit forense és ajudar a la presa de decisions. En un àmbit clínic seria l'avaluació d'un malestar psicològic. Quina és la relació que té el psicòleg amb aquella persona? L'àmbit forense és un àmbit on s'ha de mantenir una distància. Hem de ser objectius perquè hem d'assessorar sense estar posicionats. Nosaltres se'ns demana que fem una avaluació i és el que hem de fer. Això no vol dir que haguem de ser ni robots, ni persones fredes, ni que deixem l'empatia de banda, sinó tot el contrari. Però és un tipus de relació que s'estableix amb la persona que és molt diferent a l'àmbit clínic, on es genera una relació de continuïtat, on hi ha d'haver una empatia, òbviament, i hi ha d'haver una proximitat. Penseu que la relació al psicòleg o al treballador social en l'àmbit forense fem una intervenció que acostuma a ser com un tall en la vida de la persona. No es fa un seguiment, no hi ha una continuïtat, és un tall, un moment, intervenim en un moment concret. Secret professional. A l'àmbit forense no tenim secret professional. És a dir, quan la persona t'està explicant aspectes que són rellevants per lo que necessita el jutjat o el jutge, nosaltres ho hem de plasmar a l'informe. No podem dir això, doncs no ho diem perquè la persona ens està dient que no vol que consti l'informe. En canvi, l'àmbit clínic sí que estem subjectes al secret professional. L'avaluació en l'àmbit forense està centrada en el motiu de perícia. En l'àmbit clínic és més general, perquè t'arriba un pacient amb un motiu de consulta, però quan tu vas fent l'avaluació te n'adones que hi ha molts altres aspectes. Aquí no, en l'àmbit forense ens centrarem en el motiu de perícia. Si durant l'avaluació apareix informació rellevant, òbviament la posarem a l'informe. Després, com a pèrits, intervenim a la sala de vistes, no?, al judici oral, i el clínic habitualment no intervé. S'intervé com testimoni, no?, o testimoni expert com a molt. Llavors, aquí a la dreta he apuntat una sèrie d'elements que a vegades poden ser controvertits. En l'àmbit forense, la hipòtesi de l'engany està. Engany que no vol dir una mentida. No estic dient que les víctimes vinguin a mentir, no és això. Però sí que hi ha situacions on les persones poden simular o dissimular afectació, que sovint ens trobem més amb dissimulació d'afectació que simulació. I és important de poder-ho avaluar. Després hi ha el tema de la imparcialitat, que ja ho he comentat una miqueta, i després la voluntarietat. Quan una persona ve a l'àmbit clínic, ve voluntàriament perquè té un problema i vol posar una solució. Aquí no, aquí hi ha un manament judicial que es diu que s'avaluï aquella persona. Després la persona podrà col·laborar o no, però diguem que voluntàriament no ens ve a veure. Penso que és molt important entendre això
per entendre també la nostra intervenció. Llavors, com entenem la intervenció nosaltres, lligant una miqueta amb la jornada d'ahir, no?, que es va parlar de protecció? Pues seria una doble vessant. D'una banda, el programa de suport a l'exploració judicial és un programa que va dirigit a nens i nenes i adolescents o altre tipus de víctima vulnerable, com podria ser persones amb un trastorn mental, amb una discapacitat intel·lectual, o persones d'edat molt avançada, bueno, que potser el jutge requereix o demana que es faci un suport a l'hora de prendre declaració. ¿Vale? El suport a l'exploració judicial el que vol dir és prendre declaració als menors d'edat amb una metodologia concreta i afavorint la prova preconstituïda. I l'altra intervenció que fem seria el programa, ¿vale?, que seria l'elaboració de la pericial de la víctima en aquest cas. Després, ara entraré a detallar, eh? Pel que fa a la protecció dels infants i al programa de suport a l'exploració judicial, us he d'explicar que nosaltres vam començar a finals dels anys 90 amb aquest programa. Clar, tot era molt rocambolesc. Rocambolesc què vol dir? Anàvem a la sala de vistes, hi havia els Mossos de la Científica, de la Divisió Científica, amagaven una càmera darrere les banderes, això és real, eh? No m'ho estic inventant, i nosaltres fèiem la intervenció amb la comitiva judicial o bé connectats en videoconferència o escoltant des d'una sala contigua, amb la porta oberta. Clar, d'això que en els anys 98, 99, 2000 hem passat doncs, bueno, a una sala amb un mirall unidireccional. Vam ser promotors de les proves preconstituïdes i enllaço una miqueta amb el que ha dit la magistrada al començament. D'una banda, important per no revictimitzar els nens. Des del començament nosaltres vam lluitar perquè els nens no fossin multipreguntats, eh? Perquè anar explicant i anar contactant amb la vivència d'una situació que ha estat com a poc desagradable, sinó traumàtica, pues, és anar obrint ferides contínuament. Aquesta seria una. Però després hi ha un altre element que és molt important i que quan fem formació a l'escola judicial ho remarquem molt, que és la preservació de la prova. És a dir, tu tens una persona que li ha passat una situació X, quan són menors d'edat, parlo de menors i víctimes vulnerables, eh? Seria aplicable a tothom, però entenc que no seria el cas. Quan abans prens declaració, millor, per una qüestió de memòria. Penseu que quan parlem de prendre declaració estem parlant de memòries episòdiques, ¿vale? Quan més proper es prengui la declaració, millor. Per què? Perquè el transcurs del temps, que és un dels grans enemics de la memòria, estarà afectant menys la possibilitat d'evocar aquell record. ¿Vale? Per tant, si tu prens declaració a 2 mesos del fet, allò queda gravat, la gravació no falla, això també pot passar, i arriba el dia del judici, 2 anys després, 1 any i mig, 3 anys, 4, fins i tot 5, aquell record està preservat, està gravat. No hi ha hagut una modificació. Si tu, amb un nen de 7, 8, 9, 10 anys, com havia passat abans, el tornes a citar 3, 4 anys més tard, aquell record s'ha distorsionat. A més, s'ha fet una relectura d'aquells fets, perquè no és el mateix que un fet et passi amb 7 anys que després el recordis i l'evoquis amb 12 o 13. ¿Vale? O sigui que penso que aquest programa és molt important per aquests 2 motius, no només per reduir la victimització. La progressió, ja veieu, fins al 2007 que vam fer uns 200 casos a Catalunya, fins a l'any passat que vam arribar a quasi 1.200 declaracions. ¿Vale? Totes com a prova preconstituïda, perquè és per el que estem lluitant. La metodologia, pinzellada també, perquè és molt extensa, però sí que us diré que és una intervenció que ve de les assignatures de la psicologia del testimoni. És un tipus d'entrevista que s'anomena entrevista cognitiva, és una entrevista tipus d'investigació, i està basada en el funcionament de la memòria episòdica. A grans trets, el que es pretén és evocar un relat lliure. Evocar vol dir que la persona ha de connectar amb la memòria, ¿vale?, i elaborar tot allò que li està venint i evocar-ho. D'acord? És a dir, és una connexió amb el record, no amb allò que ja he explicat a la policia, als meus pares. ¿Vale? D'aquí que nosaltres insistim molt en contextualitzar. ¿Vale? La contextualització dels fets és important de cara a l'evocació del record. I el que fem és deixar aquest relat lliure, és a dir, que la persona pugui anar narrant fins que arribi un moment que ens digui que ja no pot explicar més coses, que no té més record. A partir d'aquí el que fem és una sèrie de preguntes sempre obertes, seguint sempre l'ordre d'evocació de la persona, és a dir, si primer ha explicat un fet a la cuina, anem al fet de la cuina, si després ha explicat un fet al menjador, anem al fet del menjador, i tot això
respectant el funcionament de memòria episòdica. Aquestes estratègies el que fan és facilitar que la persona pugui recordar, ¿vale? Que pugui recordar amb el màxim de detall i amb la mínima possibilitat d'inducció o sugestió. Aquest és una miqueta l'objectiu d'aquest tipus d'intervenció. Un cop hem acabat ja el que nosaltres considerem que és rellevant, tant a nivell judicial com a nivell de que la persona pot explicar, un dels tècnics surt, va buscar les preguntes que la comitiva judicial consideri, sempre regulat pel jutge que està present, i es traslladen a la persona, a la víctima, sempre adaptant el seu vocabulari. Vale? Aquesta actuació de sortir a recollir les preguntes es fa tants cops com el magistrat o el jutge considera oportú. Un cop finalitzat, es tanca, intentant recuperar amb aquella persona que ha estat contactant amb una vivència pues, emocionalment traumàtica, pues, donar una miqueta de que recuperi l'estat d'ànim, no? Parlant de temes neutres i refent aquella persona per no deixar-la marxar amb l'afectació que normalment apareix quan expliquen fets d'aquestes característiques. Així de forma pinzellada, perquè el tema podria ser molt extens, però no hi ha temps amb aquesta jornada. Amb una altra, si voleu, podem parlar-ne. Llavors, entrem ja en el que seria el programa, vale, d'assessorament en l'àmbit de violència de gènere, el que seria la part de víctimes. Va dirigit a víctimes, òbviament. És una intervenció de tipus psicosocial on s'avaluen dinàmiques si s'escau. Què vol dir això? Que quan ens demanen que veiem a víctima i investigat, el que llavors ens fem és la dinàmica de la relació. Vale? Ens dona l'oportunitat de poder valorar dinàmiques. Si només veiem a la víctima, això ja no és tan fàcil, perquè sempre ens faltarà una miqueta la visió o la percepció que ha tingut l'altra persona. És una intervenció de tipus psicosocial perquè tenim clar que la violència és multicausal, la violència de gènere, la violència masclista és multicausal i hi ha elements en el que seria el nucli primari, no? En la família, que són molt importants d'avaluar de cara a poder entendre després processos. Ara entrarem una miqueta més de detall. Llavors, la metodologia sempre és, penso que la metge forense també ho ha comentat, no? D'un principi de mínima intervenció. És a dir, si amb dues entrevistes podem fer l'avaluació que se'ns està demanant, no en farem tres. Per tot el contrari, si amb dues entrevistes, donada la dificultat de la situació, no hem tingut suficient, en farem una tercera i si cal una quarta. Val? Però sempre anirem a la intervenció mínima. Llavors, una miqueta com organitzem l'equip. Ens arriba un ofici amb la documentació i el que fem és assignar a la parella de tècnics, un psicòleg i un treballador social, un o una, llenguatge inclusiu, que de vegades se m'escapa. Llavors, es fa la parella que ha d'intervenir, el que fa és analitzar tota la documentació que ens ha facilitat el jutjat. Si falta informació, doncs es contacta amb el jutjat perquè l'enviï i es dissenya una estratègia d'intervenció. Aquesta estratègia inclou doncs, quantes entrevistes es faran, en quin ordre es farà la intervenció, veure si s'hauran de fer millor coordinacions perquè dins de la documentació judicial ja apareix que estan intervenint doncs, altres serveis. Habitualment es faran dues entrevistes de tipus psicosocial. Seria la intervenció més habitual, dues entrevistes. Es passaran proves psicomètriques si convé, habitualment es passen per tot el tema de l'avaluació de l'afectació i es faran coordinacions externes amb altres professionals. Això és molt important perquè nosaltres, el que us deia, nosaltres fem un tall. Ve una persona, dos dies al nostre servei, fem una avaluació que és molt exhaustiva i molt intensa, però no deixen de ser dos dies. En canvi, professionals que estan intervenint des de l'àmbit més assistencial o clínic, aquí sí que hi ha un seguiment, amb el qual les coordinacions són importants per recollir informació i contrastar-la. I posteriorment farem la redacció de l'informe. M'estàs mirant ja pels 5 minuts? Sí? Buah! Vinga, va. No, jo ara avanço. És que quan comences a parlar és veritat que t'engresques i... Primera entrevista, enquadrar la informació, això ho ha dit la metgessa també. És molt important que quedi clar que no estem subjectes a secret professional, és a dir, si vostè no vol explicar, no m'expliqui, perquè si és rellevant jo ho he de posar. ¿Vale? Que entenguin la intervenció, que entenguin per què els hi farem aquesta avaluació, perquè això ajuda a la col·laboració. ¿Vale? Al final de la primera entrevista, el que farem serà l'administració de proves psicomètriques. En la segona entrevista ens centrem molt en l'avaluació d'altres relacions, sexoafectives o de parella,
i amb la història de parella que motiva la denúncia. ¿Vale? És en aquesta segona entrevista com farem l'avaluació de l'afectació, les seqüeles, les lesions i el dany psicosocial. ¿Vale? Perquè aquí tenim l'avantatge que al treballar amb treballadors socials podem informar també del dany social. Volando, la primera entrevista és una entrevista semiestructurada i sempre de caire intentar que sigui el màxim d'obert, ¿vale? Per minimitzar tot això ja ho he explicat, i va dirigida a avaluar tot el que seria els antecedents familiars i personals. Per què? D'alguna manera, la metgessa també ho ha apuntat, no? En l'àmbit familiar és on podem veure els models socioculturals, les relacions que s'han establert en aquest nucli de socialització primerenc. Com s'han resolt els conflictes? Quantes vegades ens trobem amb persones que venen de nuclis familiars on hi ha hagut violència, persones que han vist en els seus pares la violència i potser l'han rebut de petits, i tendeixen a minimitzar. Expressions del tipus, maltrato físico nunca, porque palizas no me ha dado. Però en el seu relat està ple d'empentes, cops de peu, tibades de cabell, no? Però s'ha produït com una normalització de la violència per aquest aprenentatge primerenc. D'aquí la importància que a vegades ens diuen, hòstia, com us enrotlleu en les entrevistes? Bueno, és que s'han d'avaluar moltes coses, no? Per poder entendre després també respostes. Aquesta mateixa avaluació es fa a nivell personal, és a dir, aquells àmbits on la persona s'ha anat desenvolupant a nivell acadèmic, si hi ha hagut, potser, problemes de relació, si has pogut sofrir aquella persona assetjament. Això dirigit també a buscar victimitzacions anteriors. És a dir, la persona que ens arriba per una victimització amb violència, però pot ser, i ens passa sovint, que hi hagin hagut victimitzacions prèvies amb assetjament escolar o situacions d'abús sexual prèvies. Això és important de cara a avaluar després el dany, perquè sobre una persona que ha patit victimització hi ha una vulnerabilitat, val? I aquell dany pot haver incrementat aspectes previs i pot haver produït nova afectació. D'aquí la importància d'avaluar en profunditat. Les proves psicomètriques es decideixen, normalment es passa a una de personalitat i psicopatologia, per poder traçar la línia base dels recursos que té aquella persona, més l'afectació que pot haver derivada dels fets, proves d'intel·ligència i estat cognitiu, si es considera oportú perquè hi ha sospita de que hi pugui haver algun tipus de dèficit, que això seria també una vulnerabilitat de cara a la víctima. Vuelo, que ja veu la mirada. És que la veig. La metodologia en la segona entrevista vindria a ser la mateixa, semiestructurada i oberta, i el que va recollir són les experiències prèvies amb altres parelles, i sobretot el relat de la situació de parella que s'ha arribat a denunciar. Aquí, per detectar elements tipus les estratègies que ha utilitzat la víctima per intentar minimitzar l'agressió, si s'han donat situacions d'indefensió a presa, no? Ella ha intentat d'alguna manera evitar l'agressió i no ho ha aconseguit, no? I tot això el que fa és provocar una sèrie de reaccions que després trobarem amb l'avaluació del dany. En aquesta mateixa entrevista ja anem trenant tot el que seria l'avaluació del dany, tant psicològic com social, i per finalitzar, quan ja hem acabat la nostra intervenció, el que fem, això depèn, ho podem fer entre la primera i la segona entrevista o a l'acabar la segona entrevista les coordinacions amb tots aquells serveis que hagin pogut intervenir. La informació sempre la dona la persona, els psicòlegs i els treballadors socials, la nostra eina és l'entrevista, amb la qual és el nostre mitjà per obtenir la informació, d'acord? I el que farem després és valorar globalment tota la situació de forma coordinada, arribar a les nostres conclusions i redactar l'informe pericial. L'informe sempre inclou aquests apartats, on també intentem destacar tots aquests factors que poden ser de protecció i factors de vulnerabilitat per a aquella víctima. I un cop elaborat l'informe, l'enviem i esperem a arribar al dia del judici i explicar a la sala, no?, totes aquestes valoracions i conclusions a les quals hem arribat. I crec que ja està, acabada. Moltíssimes gràcies, Montse, i a més per intentar sistematitzar i resumir. Bé, en últim lloc, però no menys important, com he dit abans, l'Helena Garrido Gaitán, que ja ha explicat, ella parlarà
sobretot sobre una proposta de futur de diagnòstic del trastorn traumàtic del desenvolupament en infants víctimes de la violència. Pues tens la paraula. Moltes gràcies. Intentaré ser ràpida. Sé que ara tothom ja té cara de cafè amb llet, no? I que esteu ja mirant el temps del descans. Intentaré cenyir-me. Sí que havia previst poder-ho fer una miqueta més de temps. Prometo cenyir-ho a 15 minuts i ens anem cap al cafè si no hi ha preguntes. De forma molt ràpida, algunes qüestions prèvies sobre la valoració del dany en àmbit psicològic que em permetran després el poder explicar com es mesura la gravetat de l'afectació psicològica amb nens, nens i nenes adolescents víctimes de violència masclista. En termes generals, a dia d'avui sabem que quan fem una valoració d'àmbit forense vinculada amb la valoració del dany infantil, des de la psicologia sempre hem de tenir en compte quatre àrees bàsiques que estan interconnectades entre elles. I aquestes quatre àrees interconnectades, a dia d'avui sabem a nivell científic que la mala interpretació d'una d'elles per defecte et comporta la mala interpretació de les altres. En aquest sentit, les quatre àrees intento parlar a velocitat WhatsApp 1.5 per arribar al temps. Bàsicament, la idea és que en aquestes quatre àrees a vegades podem estar interpretant un testimoni des d'un punt de vista erroni, precisament perquè el nen o nena no tingui capacitat d'expressar-se per qüestió evolutiva. És a dir, és una qüestió d'edat i no té la capacitat per fer X fenomen. No és una qüestió clínica, patològica o testimonial. A vegades el resultat o el focus principal estarà en la psicopatologia, a vegades, efectivament, com comentava la meva companya, en psicologia del testimoni, i també hem de tenir molt en compte quan valorem el dany el tipus de victimologia. No només els conceptes tradicionals, ja portem una tradició d'estudis victimològics amplíssima, sinó el tipus de violència patida. És a dir, no és el mateix un episodi únic en un cas de violència sexual dintre de la llar que una violència continuada dintre d'una dinàmica familiar violenta. En aquest sentit, també em semblava important i corroborant el que deia la meva companya Montserrat, el que s'intenta a nivell jurídic és objectivar un fenomen, però la dificultat que tenim des de la psicologia forense és evidenciar una vivència que no deixa de ser subjectiva. Ahir parlàvem de la por, no? Parlava el magistrat Alfaro sobre com se mide el miedo, no? La por no deixa de ser un fenomen subjectiu, però part de la nostra feina és veure d'on surt. No? Aquesta por és un fenomen cognitiu, la reflexió sobre un fenomen vivencià no deixa de ser una reflexió personal que genera una emoció. Per tant, la dificultat que tenim és sempre fenòmens objectivables des del punt de vista de la valoració de la vivència subjectiva, no? I aquí mesurar el dany o el dolor és molt, molt difícil. També com a... encara estic en qüestions prèvies i ara vull al lío. La importància és que quan valorem el dany estem mesurant sempre el que en psicologia clínico-sanitària parlem com a signe o símptoma, de forma molt ràpida. Un símptoma és la referència que fa una persona al respecte del seu propi estat. No? Per exemple, jo puc dir, doncs, avui divendres estic més tranquil·la que un dilluns al matí. No? O tinc més o menys ansietat o tinc més o menys insomni. I és una referència que faig al respecte de la meva consciència de salut. En canvi, un signe és una dada objectivable. És una dada externa, és una dada que és objectivable per part d'una tercera persona. En cas d'infància, normalment tenim la dada objectivable per part d'un familiar o com a testimoni expert, no? És a dir, tu com a professional pots veure que objectivament hi ha una persona que està patint una dificultat alimentària, no? Primer problema que tenim en valoració del dany. Un nen o nena, en funció de la seva edat, tindrà molta dificultat per evidenciar símptomes, és a dir, per poder narrar què és el que considera que és freqüent o infreqüent al respecte de la seva anormalitat en salut. I molt menys, el concepte que he posat tècnic és a nivell categorial. Categorial vol dir que no sabrà endreçar-te. Si tu parles amb una persona adulta i entén que estàs parlant d'ansietat, et sabrà narrar un catàleg de símptomes ansiosos, no? Però un nen o nena no tindrà aquesta capacitat categorial ni tindrà moltes vegades la capacitat d'identificar. I en el cas dels signes, el que tenim en cas de que consultem amb familiars és que moltes vegades les famílies s'ubiquen en signes de caràcter conductual. Baixada de rendiment escolar, dificultats, terrors nocturns, malsons, i sempre ens mancarà davant de la valoració del dany la part emocional o cognitiva, no? Que és sobre la que hem de fer més esforços i ara arribaré a això. Amb aquestes qüestions prèvies, me'n vaig a victimologia i trauma. La comunitat científica, que és de la que jo provinc, jo soc professora universitària, la comunitat científica ja té un acord nítid al respecte de que les fases de l'afectació del trauma són tres i són de caràcter cronològic. Hi ha una part inicial que es basa sempre en l'absorció de l'impacte, no? En com jo pateixo la vivència de la violència que estic patint. En segon lloc, quins mecanismes d'afrontament tinc a disposició. A vegades ho comentaven anteriorment, els meus mecanismes d'afrontament són innats, sí? O que els puc posar de motu propi, que poden esdevenir amb una resiliència, i a vegades són mecanismes d'afrontament en base a suport,
Sí, suport assistencial, suport professional, tota la feina que feu, els CIAs, els CIES, etcètera, no? Tot el suport que es fa a nivell personal. I finalment, la darrera fase és la possibilitat o no de que existeixi una seqüela. Sí, la seqüela no deixa de ser un fenomen a mig o llarg termini que esdevé que aquest dany ha vingut a formar part, com a mínim temporalment, de la personalitat d'aquest nen o nena o d'aquesta persona adulta. Ara estem parlant d'infància, però és un fenomen similar en persones adultes. La seqüela és un fenomen pel qual una persona no necessàriament ha de passar. Abans ho comentava, no? Jo puc tenir una absorció de l'impacte molt complexa, però puc tenir uns molt bons mecanismes d'afrontament. Per tant, és possible que no arribi a una fase definitiva de seqüela. Sí que és cert que des de la psicologia forense en valoració del dany també fem una valoració de quins recursos aquesta persona ha utilitzat per poder arribar a estar saludable, no? Perquè al final no ha estat saludable per un motiu atzarós, sinó perquè s'ha deixat la vida en estar bé. No és com si mirem la foto finis de la Nadia Comaneci i algú diu, no, és que ha caído de pie. Dius, bueno, ja, però tot el que ha fet abans, no? És a dir, tot l'esforç previ és esforç, és tècnica i són mecanismes d'afrontament i també s'han de valorar. Què passa quan fem una valoració del dany quan la persona encara està en una fase inicial de valoració de l'impacte? És a dir, encara està en una dinàmica familiar carregada de violència de gènere, encara està patint violència sexual continuada o ha sigut molt, molt imminent. El que ens acostumem a trobar és que el nen o nena o adolescent tingui una manca de significació. Manca de significació vol dir soc conscient del que està passant, però no li puc donar un significat cognitiu emocional perquè no estic comprenent la dimensió fenomenològica del que està passant. És a dir, sóc capaç de recordar-ho, no? És a dir, sóc capaç d'anar a una prova preconstituïda, però no sóc capaç de dimensionar el que això implicarà amb el meu esdevenir, no? No sóc capaç de dimensionar el que passarà amb mi al respecte d'això. Acostumen a tenir embotament afectiu. Embotament afectiu vol dir que no saben adequar, no perquè no sàpiguen, sinó que és difícil al respecte del que t'ha passat adequar quina és l'emoció correcta a la situació que toca. És a dir, si el meu pare crida la meva mare, però després intueixo que estan reconciliats, quiero o no quiero a mi padre. Lo hecho o no lo hecho de menos. No, és a dir, aquesta confusió emocional no és només un símptoma clínic, és que és coherent al respecte de la situació viscuda, no? Aquí, sentiments d'estranyesa, sí, de no entendre, òbviament, el que està passant en un inici. Una certa comprensió del fenomen violent, però no alerta. Sí? Moltes vegades ens passen els episodis de violència continuada que, per desgràcia, els infants aprenen a generar mecanismes de creure que el pitjor està per venir en cas de revelació. No? Que la violència continuada, com a mínim, està en un escenari de control en el qual dintre d'aquest escenari puc tenir una comprensió del fenomen, però no una alerta, no? No una por extrema. Després, un solapament d'esdeveniments traumàtics. És superfreqüent a nivell de psicologia de la memòria el solapament d'esdeveniments traumàtics i la confusió entre ells, cosa que també és important quan es perita el manteniment de la memòria retinguda. I a vegades es donen fenòmens de caràcter dissociatiu, que és degut a la gravetat de l'impacte, un dels dos fenòmens de l'episodi, que és la part cognitiva, és a dir, el comprender lo que está pasando, i la part emocional no arriba a temps. No, és a dir, jo ara, per exemple, a nivell cognitiu sóc conscient que estic donant una xerrada, però a nivell emocional no estic connectada amb que il·lusió, que alegria i que hace gente que no veo, no? Perquè ara mateix no correspon. En aquest sentit, davant d'una evidència traumàtica, és molt freqüent que, davant de la presència de fenòmens cognitius i emocionals, no tots els nens o nenes tinguin la càrrega d'informació completa. Quin és l'escenari més habitual? Doncs el que es coneix com una dissociació emocional. És a dir, que puguin ser més o menys conscients del fenomen que va passar, però encara no poden dotar-li de l'emoció que aquesta situació genera, degut al volum d'impacte. Això és un fenomen dissociatiu i s'acostuma a donar molt freqüent en aquestes primeres fases. Què és el que passa? Després tenim els mecanismes d'afrontament, no? És com intentar tirar endavant amb el que t'ha passat. Els mecanismes d'afrontament bàsicament s'inicien o tot just acabant els esdeveniments violents o una miqueta més endavant en el temps, no? És a dir, no és una qüestió de que tot just inicia el procés violent dintre de la violència de gènere, jo sóc conscient que haig d'aplicar mecanismes. No, no, primer haig d'entendre el que està passant i posteriorment aniré aplicant mecanismes. En aquest sentit, els objectius generals a nivell científic que s'han trobat del per què, no? Les persones de forma orgànica, de forma natural, intentem utilitzar mecanismes d'afrontament, és per continuar preservant l'aparent normalitat. És a dir, quan jo estic patint una situació de violència a casa, el que jo vull saber és si el divendres puc anar al futbol o no. Si jo estic patint una situació de violència sexual a casa, el que jo necessito saber és si a Setmana Santa anem amb els avis o no. No, és a dir, jo intento mantenir la meva aparent normalitat fins que el trauma se me coma. Sí? Però intentaré mantenir la normalitat.
Comenceu a oferir un sentit. Sobre això sí que no tinc temps, però em sembla meravellós els fenòmens de significació existencialista que les persones fan quan pateixen un mal. No, és a dir, intenten dotar d'un significat el dolor que han viscut com si tingués un missatge vital que la resta de persones no entenem. No? De esto me lo ha puesto la vida por algo, no? Per aprender algo de ello. No? I els fenòmens de significació en forense a mi em semblen molt interessants. I després la integració, el motiu pel qual utilitzem mecanismes d'afrontament és perquè en cas d'haver tingut dissociació, és a dir, allò de que et mancava una part de la informació, els mecanismes d'afrontament estan orientats a que ho integris. Sí? És a dir, si jo no tinc una part emocional del record, doncs és possible que la meva ment, com ho regalo, em doni un malson per dir-me, ara ja pots començar a integrar. Ara que estàs tranquil·la i estàs a casa, ja no tens el pare aquí, ara pots plorar-ho. No? Per tant, tota la fase de mecanismes d'enfrontament és un descontrole, perquè de fet està intentant processar tot el que no es va intentar o no es va poder processar en una primera fase. El que sí que és cert és que perquè els mecanismes siguin resilients, és a dir, perquè funcioni, com a mínim, un nen o nena hauria de comptar amb creences adaptatives no culpabilitzadores del fenomen, és a dir, no és culpa mia, jo no he hecho nada para contribuir a esto. En segon lloc, hauria d'intentar tenir un suport social proper que li ajudi a manegar-se a nivell emocional, afectiu, amb el fenomen, i estratègies d'afrontament adaptatives, com per exemple, comptar amb professionals si es pot, poder demanar un dia no a l'escola perquè avui no puc, i estarem d'acord que en context de violència de gènere el fet de que tingui accés a aquestes tres coses i de forma simultània és difícil, no? És difícil, no per la qualitat professional, sinó degut al propi context violent. El que sí que és cert, que és el que va passant, que un nen o nena no només presenta un únic impacte, no? Sinó que va patint situacions de violència quotidiana que fan que les seves estratègies d'afrontament vagin minvant. És a dir, cada vegada soc menys capaç, al igual que les víctimes adultes, de fer front a això. Per tant, la violència va en augment i jo em vaig enfonsant, jo em vaig enlentint, perquè res del que jo puc fer per sobrepassar aquest trauma ajuda. No, la violència continua i jo no puc fer res contra ella i, per tant, jo vaig empitjorant en els meus mecanismes d'afrontament. En aquest sentit, també és important destacar que aquests mecanismes d'afrontament i aquests conflictes i aquesta situació de violència recau en una personalitat en construcció. No, és a dir, no és una persona que ja tingui els seus mecanismes d'afrontament formats i després els posi al servei de recuperar-se, sinó que encara potser no ha ni descobert de quins mecanismes d'afrontament tenia i ja s'està veient forçat a utilitzar-los. No? En aquest sentit, la situació de... És a dir, ja no és només pel que he viscut, sinó que tinc moltes dificultats per tenir mecanismes que m'ajudin a salvar-me per mi mateix, no? per qüestions d'edat, personalitat i de recursos. Per tant, és altament probable que quan aparegui el diagnòstic final, quan aparegui la seqüela, la violència continuï. No? És com que el nen o nena ha anat patint tot aquest procés en el qual els seus mecanismes encara han sigut disfuncionals i arribi a una fase final. Aquesta fase final, quina és? El que anomenem en psicologia més clínica una seqüela. No? Una seqüela que és, per definició, és un fenomen més de caràcter psicològic o psiquiàtric que requereix de longitudinalitat, no? Requereix de temps. Sí? És a dir, si vaig patir un atemptat ahir o no tinc una seqüela. És a dir, segurament estigui encara dissociada o intentant entendre què és el que m'ha passat. Si fos una fórmula matemàtica, que no la és, però intento anar ràpid, una seqüela seria alguna cosa així com entre el com ho vas absorbir, òbviament, entre l'impacte, eh? Però entre el com ho vas absorbir i si els teus mecanismes van ser funcionals o no per superar el trauma, la possibilitat de seqüela és aquesta. Sí? Per tant, la seqüela és la tormenta perfecta al respecte del com, del que vas viure i el com ho vas poder gestionar. El que sí que és cert és que, usualment, en àmbit de victimologia, quan no sabíem tot el que tenia per aportar la comunitat científica, s'ha fet un ús molt estereotípic de la salut mental. No? És a dir, qüestionem la seva credibilitat perquè parece que tiene un trastorno límite, no? Qüestionem la seva credibilitat perquè no plora amb una declaració inicial, no? Això és una dissociació. No, és a dir, fins que no hem entès com funcionava la victimologia, el que indefectiblement ens ha apostat és a qüestionar el testimoni, no? Des del punt de vista de la seva manca de comprensió. En aquest sentit, quins són els més errors habituals, crec jo, en la valoració del dany quan parlem de seqüela? En primer lloc, utilitzar un signe o símptoma, no? Una flor no hace verano, un signe o símptoma per establir diagnòstic. De dir, tiene pesadillas, tacatà.
Tiene desconcentración en el cole, TDAH. No? És a dir, utilitzar un signe o símptoma com a fenomen constitutiu de valoració del dany. Diagnosticar sense completar semiologia. Ja sé que no, esto es muy largo ahora y no tengo tiempo. Però semiologia vol dir llistar tot el gruix de signes o símptomes que tingui una persona, no solamente los dos o tres que me aparecen en una primera entrevista, sinó llistar-los tots i en base a això completar el puzzle del seu diagnòstic final. Associar semiologia o diagnòstic a testimoni. És a dir, com no tiene nada, quiere decir que esto no es. O com té un diagnòstic de base, vol dir que és más o menos creïble. No, no, no. Ja la victimologia fa, com a mínim a dia d'avui, fa 15 anys que ja ha separat seqüela de testimoni, sí? com a realitats indivisibles. La idea de que els signes o símptomes en valoració del dany s'han d'analitzar amb criteri de longitudinalitat. Els símptomes que un nen o nena pot tenir avui seran diferents en el moment en què signifiqui. En el moment en què tingui 12 anys i digui «entonces mi padre no me quería». I això canviarà. El devenir sintomatològic, no? Canviarà l'evolució del sentir de l'infant. I obviar fenòmens evolutius o adaptatius, no? Obviar el fet de que és possible que un nen o nena tingui dificultats per identificar símptomes per qüestió d'edat, que no pugui verbalitzar-los o que no tingui el desenvolupament fins i tot del llenguatge per poder-ho fer. Tenim molts diagnòstics habituals en seqüela i reprenent el que deia la senyora Cano relacionat amb l'evaluació del dany, l'estrès posttraumàtic és una de les alternatives. Sí que és veritat que la proposta de futur que ja fa, no tan futur, des del 2006, un grup d'autors, els he deixat ara un llistat de bibliografia que crec interessant, Van der Hart, Van der Kolk, estem parlant de l'any 2001, Luxemburg, Spinazzola, ja diuen que els nostres manuals diagnòstics en el que és la valoració del dany s'han quedat curts. Això què fa? Que nosaltres tenim una sèrie de diagnòstics, que són els que tenen en negre, que són els que usualment s'associen a trauma. Los trastornos adaptativos, el estrés postraumático, la OMS se atreve con su CIE-11 al estrés postraumático complejo, al DSM no. El DSM es va plantar, no? Si hi ha un concurso, va dir jo me planto en el DSM normal. Després ja vostè especifiqui si és violència continuada o no, no? Estem a punt de traduir la nova versió del DSM i tampoc. I encara continuen sense acceptar la possibilitat de nous diagnòstics. Això què passa? Que com que no tenim uns diagnòstics en valoració del dany que reflecteixin la potència del dolor de les nostres víctimes, acostumem a posar diagnòstics, que són els que els he posat en vermell, que estan més relacionats amb la vivència endògena, és a dir, amb qüestions de personalitat. És a dir, com no sé el que té, quizás és trastorno límite. Com que no sé el que té, quizás el que té és una bulímia. Com que no sé el que té, quizás té un trastorno de los vínculos. Com que no sé el que té, quizá el que té és identitat dissociada. Des de fa molt temps els he posat com a perspectiva de futur, però futur vol dir futur que ens falta portar-ho als jutjats. Sí? Però futur científic no, futur científic 2001, Spinazzola i Luxemburg, després 2006, Van der Hart ho va dir en un congrés i la gent va dir, què dice este? Bàsicament el que es plantejava és de promulgar i defensar científicament un trastorn del traumàtic del desenvolupament. Què vol dir això? Doncs que partint de la comprensió de que allò que li passa a un nen o nena recau en una fase en la qual està generant el seu tarannà de personalitat, els seus vincles i su devenir, no és factible poder diagnosticar només un diagnòstic de caràcter transversal. Perquè quan se li acabarà l'estrès posttraumàtic? Potser no se li acaba mai, perquè el que té ja no és només un estrès posttraumàtic, té dificultats en els vincles, té dificultats amb el son, té dificultats possiblement més o menys cronificades amb l'alimentació. Això és un trastorn traumàtic del desenvolupament, que implica que d'un inici traumàtic la personalitat ha mutat. La personalitat ja ha mutat. En aquest sentit, què és el que plantegen aquests autors? El que plantegen és un trastorn traumàtic del desenvolupament en tres nivells. El primer nivell, que seria un nivell zero, realment no és un nivell d'afectació estructural de la personalitat, el que ells diuen és... vaig ràpid, perdó. Està tothom ja... Estic com en marca ACME, estic veient la gent en forma de cafè con leche. Ja vaig. La idea és, què és el que diuen aquests autors? Insisteixo que per això estic avui de ponent i tenen raó. Ja no és només que ho diguin ells, sinó la comunitat científica, Ángeles González, Dolores Mosquera, Luxemburg, Spinazzola, Van der Hart... Els he posat molts autors ara. Bàsicament el que diuen és, quan es produeix una vivència traumàtica, hi ha una part teva, que és la part que els he posat en coloraines, que és la part aparente de normalitat. És la que vol continuar anant al futbol
la que si ja anem de càmping, o la que en cas de ser una víctima adulta amb un procés de violència de gènere i s'està divorciant, la que continua anant al Mercadona. Sí, és a dir, hi ha una part que és l'aparença de normalitat, perquè no vius immersa en el trauma 24 hores. El que sí que és cert és que tens una part en gris, que és la part pendent d'elaborar el trauma. Què és el que diuen aquests autors? Hi ha moltes persones que per procés de resiliència, aquestes dues fases, la part aparent de personalitat i la part emocional, durant un temps es barallen, sí? Durant un moment entren en conflicte, però finalment resolen en forma de resiliència. Zero seqüela. Todo bien. Insisteixo, en la valoració del dany el que fem és analitzar tot aquest esforç que hi ha hagut, no? És a dir, però realment no hi hauria una seqüela cronificada a efectes de personalitat. El que aquests autors anomenen una dissociació primària. Què és una dissociació primària a efectes de desenvolupament de personalitat? La teva aparent personalitat és molt gran. Molt gran vol dir que fins i tot tens una normalitat més gran de la que socialment seria acceptada. És el que ens passa, i segurament ho hauran vist, amb víctimes que són que si la campeona del maratón, la que mejor notas tiene, la de los esfuerzos vitales, la que va conèixer un nòvio amb 14 anys i tiene 27 i està con el mismo novio por no dejarlo, perquè han entès que la part aparent de normalitat vol dir perfecció. Dintre de l'estrès vital de mantenir aquesta perfecció per sobre de la quotidianitat habitual de qualsevol ciutadà. I la part emocional és més petita, la té més acallada, no? Dintre d'aquesta perfecció és tu callate que a mi vens a molestar. Igualment aquesta part queda pendent de resolució i el que fa de tant en quant és picar la porta. Aquí és on tenim els estrès postraumàticos, aquí és on tenim els trastorns per adaptació, les grandes ansiedades, depressions, en el sentit de vostè es creurà que està normal, però aquí vengo jo, que soy su trauma, a dir-li quan ha d'estar malament. Aquests escenaris normalment per nosaltres a nivell forense són més manegables perquè els nostres sistemes diagnòstics ens donen resposta. Póngale usted un estrés postraumático. Venga. Póngale usted un trastorno por adaptación. Todo bien. Dissociació estructural secundària. Empieza la grieta. Tens una personalitat aparentment no tan desfragmentada. És una part aparent de normalitat més relativa, però que ja no pot fer front a tota la quantitat emocional de dany que té acumulada. I té tanta part de dany acumulada que el que fa és desfragmentar-se en més d'una vivència traumàtica. Voy a ello, perdón. La idea és, tens una part desfragmentada en la que segurament hi haurà tot un bloc que és de caràcter somàtic. Tens una altra part que possiblement té tota una visió de distorsions de culpa, cognitives, conductes obsessives. Tens tota una part que se t'han anat cap al tema alimentari. Molt interessant, que és el que diuen aquests autors. Aquest sistema de desfragmentació de la personalitat fa que tu tinguis una personalitat d'aparent relativa normalitat davant dels ulls dels altres, però que de tant en quant tens símptomes alimentaris, s'apaivaguen. Apareix conducta alimentària disruptiva, s'apaivaga. Època d'insomni brutal, s'apaivaga. Conductes disruptives amb els vincles, s'apaivaguen. Conductes eufòriques de conducta, s'apaivaguen. Conductes depressives s'apaivaguen. Això fa que quan a nivell d'anàlisi de l'any només veiem a les víctimes a nivell transversal, potser només les veiem en un moment concret. Però si fas una anàlisi longitudinal, com deia la meva iaia, tiene de to i no tiene de na. Perquè llavors no la puc establir en una categoria diagnòstica, perquè si la veig avui, el que tiene és una bulímia. Però mañana tiene una depressió. Dius, això no és possible dintre de la salut mental, a no ser que sigui un procés victimològic per fragmentació del desenvolupament, no? I per últim, que són els casos més greus, jo amb 20 anys només he vist 4, que és degut a l'impacte traumàtic tan sever a la infantesa, el que passa és que es desfragmenta la personalitat aparente de normalitat, el que tradicionalment ens havien anomenat com la personalitat múltiple. El que passa és que en els nostres manuals diagnòstics la tenen ubicada com a trastorn o personalitat de base, no? Com si fos una cosa teva. Des de l'any 2001 ja estem qüestionant que si qualsevol trastorn de personalitat múltiple no tingui base traumàtica. No és a dir que no existeixi com a categoria diagnòstica, sinó que sigui una fragmentació d'una personalitat que no pot suportar la onada que li ve de dolor i no li queda una altra alternativa que quebrar, no? I que desfragmentar-se. Sí que és cert que és el menys habitual, segons els autors, i com a mínim per la meva expertesa, és cert que és el menys habitual, no? Però sí que és cert que estem en un escenari de que la dissociació primària i la secundària cada vegada són més freqüents. Com a conclusions, ja acabo. L'aparició de seqüeles no és condició sine qua non.
Sí? Ni en la valoració del dany ni en la intervenció psicoterapèutica. Podem tenir fenòmens orientatius de resiliència, podem tenir una apariència de normalitat quan el que tenim és una dissociació, no? És a dir, no puc carregar emoció en allò que m'està passant, i després tenim fenòmens de normalització, el que dèiem, no significo. Estic patint una vivència sexual objectivament, però no l'estic significant, no l'estic comprenent a nivell fenomenològic. La valoració del dany requereix de longitudinalitat. El fet que nosaltres siguem forenses i fem una valoració transversal no vol dir que no perdem de vista la visió longitudinal. Què ha passat abans? Què ha passat després? No? Perquè si jo veig un cas que dius, mira, tiene un ingreso de urgencias por fuga disociativa, tiene conducta alimentària, no? Tiene de todo y no tiene de nada, això també em dona una perspectiva per dir, bueno, no? És a dir, estic entenent la perspectiva longitudinal, tot i que la meva valoració sigui transversal. Després és important també la visió longitudinal perquè el grau de significació evoluciona. Jo potser avui no estic entenent una cosa, però sóc capaç de reflexionar-la en un altre moment i que això canvi la visió emocional que tingui del fenomen. Després, perquè els mecanismes d'afrontament poden generar molta confusió. És a dir, si jo veig aquest nen o nen en un moment concret i dic, esto es un TDAH o esto es trauma, no? És a dir, si potser ho veig només en aquell moment, aquells mecanismes d'afrontament m'estan confonent la visió global del trauma. No és com que los árboles no me dejan ver el bosque, no? Quan dius, bueno, cautela i visió longitudinal. I després no és que ho digui jo ni ho diguin aquests autors, sinó que els nostres manuals diagnòstics diuen que trauma requiere longitudinalitat. No? Els nostres principals criteris en diuen aparició a partir de los 3 meses, de los 6, no? És a dir, independentment del número, sí que és cert que ens donen visió de longitudinalitat. I després, avui no m'ha donat temps, ni a la meva companya tampoc, a posar tot el peu en psicologia del testimoni, però sí que és veritat que quan parlem de psicologia del testimoni, la presència de seqüeles o l'absència de les mateixes no dona millor o pitjor visió de la credibilitat d'un testimoni. Són realitats distintes, ja ho comentava abans, i la comunitat científica ja té un acord molt integral al respecte d'això. No confonguem els fenòmens dissociatius amb credibilitat o manca. Sí, persona que a vegades expressa la seva vivència violenta, però no pot plorar-la. Sí? És a dir, vigilem, no? És a dir, no sigui un fenomen dissociatiu, una normalització, una resiliència, cal distingir-ho sobre la valoració del dany de la credibilitat. I després la idea és que ja tenim eines actuarials, totes les eines actuarials d'anàlisi del testimoni que s'utilitzen, basades en entrevista cognitiva, que òbviament tenen una modificació, no és que una modificació, és una comprensió diferent en funció de la valoració del dany que jo he fet. No? És a dir, si jo estic valorant que una persona té una afectació X, això indefectiblement afectarà com ho expliqui. Si té una dissociació, segurament no tingui càrrega emocional. No? És a dir, aquesta correlació interna s'ha de poder fer. Els hi deixo una bibliografia, sé que és petit i estem lluny, però no estan els millors, ni estan tots els que estan, ni tots els que són, o com es digui. Els hi recomano tot el que puguin llegir, si els interessa trauma complex i la perspectiva futura de que al final el DSM cedeixi i afegeixi el trauma del desenvolupament, tot el que puguin llegir de Van der Hart, de Van der Kolk. Sé que sonen igual, se podien haver dit Juan i Pedro, però Van der Hart, Van der Kolk, no ho vaig triar jo. Spinazzola, Laxenberg, i si volen llegir en castellà, perquè per la raó que sigui no estan acostumats a literatura si massa espessa anglosajona, poden llegir, i amb molt de carinyo, a Dolores Mosquera, a Ángeles González, i després una lectura de Van der Hart que sí que està traduïda, és l'única que està traduïda, és un pel·li antiga, que es diu El jo atormentado, sí, que parla sobre la vivència del trauma des d'un punt de vista longitudinal i com el que jo veig avui, si m'ho miren d'aquí 2 dies, potser ja ha canviat, no? Per la pròpia evolució que jo tinc del trauma. Així que sento molt haver-me allargat. Moltes gràcies a tothom. Gràcies. Si hi ha preguntes... Moltíssimes gràcies, Elena. Nos ha il·lustrat d'un tema super desconegut, o almenys desconegut en aquesta profunditat. Anem super tard de temps, la veritat. Jo pensava que tindríem més estona per al debat. No sé, està... Sí? Volem fer alguna pregunta? Voleu fer alguna pregunta? Ja veig una mà aixecada. Bon dia. Bueno, jo més que una pregunta, haig de dir que com a treballadora social lamento moltíssim que no hi hagi pogut venir la Marta Simón, perquè realment en quant a la valoració del dany social doncs és la que més ha treballat i la que més ho ha estudiat aquí a Espanya.
I el que volia dir doncs, és que trobo que realment el fet que s'hagi inclòs darrerament la valoració del dany social és transcendental per a la reparació de la víctima. Realment, des de la nostra perspectiva, des de la disciplina del treball social, fa anys lluitant per això, perquè justament tot això que ara estava exposant, el que exposava també l'Helena, tot això té una transcendència en la vessant social de l'ésser humà, de les persones que som éssers socials per naturalesa i, per tant, tot això que ella estava comentant no? Té transcendència en el desenvolupament de la víctima quan ha tingut. Llavors, jo només volia assenyalar que la valoració del dany social, sobretot en el que focalitza, és en la pèrdua d'oportunitats que representa per a la víctima el fet delictiu, les conseqüències que té en la seva projecció vital i que això doncs, es pugui diagnosticar i es pugui quantificar també en el sentit doncs, de no, fer la valoració del dany social, el diagnòstic social i òbviament, llavors, determinar també lesions i seqüeles, també en la línia de tot el que estàveu comentant. Això també ha d'ajudar a fer les indemnitzacions i poder doncs, fer aquest tancament d'alguna manera en el procés de reparació de la víctima. I llavors, una altra cosa que també considero que és molt important també és tota la qüestió del temps. El temps és transcendental quan hem de fer una valoració del dany social perquè, efectivament, no trobarem les mateixes conseqüències. Ara estic pensant, per exemple, un cas, no? Fem un suport a l'exploració judicial d'uns menors, entrevistem a la mare per fer l'acollida i al cap de 2 mesos veiem aquesta mare amb una intervenció de violència o forense integral. Aquesta senyora en 2 mesos ha evolucionat moltíssim, sorprenentment, no? I observem coses que no havíem observat 2 mesos i segurament si ara la tornem a explorar veurem altres coses, val? Però en tot cas sí que és un factor que des de l'àmbit forense i en les exploracions i valoracions que nosaltres fem hem de també tenir molt conscient això que feies tu tant d'èmfasi, no? En el que estem veient ara és la foto d'aquest moment, però també hem de poder fer una projecció de futur, sobretot també tenint en compte el tractament, no? És a dir, la nostra valoració ha de tenir sentit no només, jo parlo clar des de l'àmbit forense, que és el que nosaltres treballem en l'equip tècnic de penal, de cares a donar elements als jutges per poder prendre les seves decisions, sinó també a com es pot restablir, com es pot restituir, com es pot reparar o compensar aquelles víctimes que en el seu projecte de futur tinguin els tractaments necessaris. Estem parlant doncs, tant de recursos a nivell formatiu, perquè s'aboca en moltes àrees, doncs, tant a nivell formatiu com a nivell psicològic, com a nivell de recursos socials, comunitaris, etcètera. No? I el temps en aquest sentit, crec que la projecció de futur que hem de poder fer ha de culminar en la millor reparació de la víctima. Només volia dir això. Moltes gràcies. Alguna pregunta més? Hola, bon dia. M'està encantant, eh? Estic aprenent un munt de coses. Jo volia fer una pregunta molt concreta. L'UFAM, per exemple, en temes d'abusos, els informes que fan no serveixen com a proves preconstituïdes. Han de passar totes les víctimes per vosaltres. Eh que sí? Sí, a veure, la prova preconstituïda és una prova que té una sèrie de requisits legals. Vale, s'ha de fer davant de la instància judicial amb les persones que el jutge determini que hagin d'estar segons el que marca la llei. I en aquest cas és el jutge, advocat de la defensa, l'investigat, si hi ha acusació particular, i el fiscal. Són les persones que sí o sí haurien d'estar en una prova preconstituïda. Llavors, clar, els informes que fan Sant Joan de Déu, que ara de fet s'han modificat i són sí. Informes clínics, ja no són aquell híbrid que feien, sí. Són informes que òbviament estan en els documents judicials, però no són proves preconstituïdes, no té res a veure. És el mateix que una avaluació psicosocial, una entrevista, tampoc és una prova preconstituïda. Vale. Hi ha d'haver uns requisits legals perquè es pugui parlar d'una prova preconstituïda. Llavors, imagino que l'UFAM el que fa és enviar el seu informe i vosaltres us activeu a partir de... Aquell informe va al jutjat. Quan hi ha es detecta una situació que hi pugui haver un delicte, s'informa a fiscalia. Vale? Això s'incorpora a les prèvies del jutjat que està investigant la situació. I aquest document finalment acaba al nostre servei, perquè el jutjat ens envia tota la documentació. D'acord, gràcies. Aquesta recerca de documentació externa que dèiem o de coordinacions externes que deia en la presentació. Mm-hmm. Vale, sí. Gràcies. Per ordre?
Sí. Crec que aquí hi havia una noia, també. Moltes gràcies. Tornaré a dir els agraïments, estem molt curtes de temps. Volia preguntar a la referent del EATP com incorporeu la perspectiva de gènere en la vostra feina, tenint en compte que les violències sexuals contra infants i adolescents són masclistes. Com treballeu aquesta visió longitudinal en dues entrevistes de les que ens ha parlat l'Helena? I quan parlàveu de coordinació, amb qui us coordineu? Si us coordineu amb la xarxa, per exemple, d'abordatge de les violències masclistes. I no m'ha quedat clar, has parlat d'una entrevista semiestructurada dirigida a minimitzar el risc de sugestió o inducció. No sé si podries explicar molt curtet què volies dir amb això. Acabes de fer una pregunta de màster, eh? Puc estar xerrant aquí hora i mitja. Intentem reduir molt, vale? La visió longitudinal, clar, és complicat. Nosaltres fem dues entrevistes, però sí que busquem tots els antecedents. És a dir, aquestes entrevistes exhaustives que fem d'anamnesi, el que anem a buscar és un abans, un després, quins mecanismes té aquella persona, com ha pogut evolucionar, quina victimització prèvia hi ha pogut haver o no, amb quins recursos compta aquella persona. Vale? I després fem una projecció de futur, que m'ha agradat molt l'expressió de l'Helena, preveient com pot evolucionar allò. És molt difícil això en psicologia, perquè hi ha múltiples factors que poden estar incidint en com evolucionarà aquella persona. De fet, a vegades, en els nostres informes, quan preveiem que hi haurà una evolució negativa, posem una nota demanant que prèvia a la celebració del judici, quan s'apropi la data, se'ns torni a oficiar per avaluar com han evolucionat aquest dany, aquestes lesions que hi ha en aquell moment, que poden haver esdevingut seqüeles, com explicava l'Helena en la seva presentació. ¿Vale? Això seria, d'una banda, com podem, d'alguna manera, suplir la dificultat que tenim perquè no fem un seguiment en el temps. ¿Vale? L'altra pregunta que m'has fet, se m'ha ido totalmente. Perspectiva de gènere. Què vols dir exactament amb la perspectiva de gènere? De com treballem la perspectiva de gènere? No vaig explicar ara el que és la perspectiva de gènere, però és un posicionament respecte a per què es produeixen les violències sexuals i quin impacte tenen en infants i adolescents. O sigui, les violències sexuals estan originades en desigualtats estructurals. Llavors, és necessari pensar tot això i aquest posicionament, per exemple, de desculpabilitzar com punt de partida, de creure en el relat d'infants i adolescents i no d'anar a buscar si estan mentint o si hi ha una inducció, si hi ha sugestió, si és una instrumentalització de les seves mares. No, problemes que tenim en el dia a dia. A veure, és que el fenomen, com dius, és molt extens i, clar, és multicausal. Vull dir, no hi ha una única per què es produeixen agressions sexuals. Un compendio podríem fer amb 25 llibres. Vull dir, és igual que la violència de gènere o la violència masclista, no? Estudis de fa uns mesos enrere s'ha publicat un doctorat que parlava que ja hi ha indicis en la prehistòria de situacions de violències masclistes. És un doctorat de fa uns mesos que vaig llegir i vaig dir, ostres, de tant enllà venim. Amb l'abús sexual passa el mateix. Llavors, no és que nosaltres estem avaluant de cara a la credibilitat o la no credibilitat. Vull dir, el fenomen és molt extens, és molt ampli i nosaltres des de l'àmbit forense tenim en compte totes aquestes situacions. No ens limitem només a parlar de credibilitat amb una mirada tan estreta, Enllaço molt amb el que ha dit l'Helena. Al final, la nostra mirada és molt àmplia perquè mirem des de l'àmbit forense, però també des de l'àmbit clínic, perquè nosaltres hem de fer avaluació clínica. Llavors, la nostra mirada és àmplia, no és una mirada reduïda a la credibilitat pròpiament dita. És més, tenim en compte tots aquests factors que ha explicat l'Helena. No? Una persona que t'està explicant un relat d'una agressió amb emoció zero, òbviament que no pensem que no hi ha que ens està mentint, sinó tot el contrari. Què està passant aquí? Perquè està molt clar en el seu relat, perquè hi ha una sèrie de característiques que ens estan indicant que l'evocació prové d'una memòria episòdica, perquè té unes característiques diferents d'altres memòries, i aquí ens basem nosaltres, perquè no hi ha una emoció que acompanyi.
doncs sovint són aquests processos de dissociació i, òbviament, fer una valoració integral, que acabem concloent perquè se'ns demana si hi ha indicadors de que l'experiència és viscuda o no, no vol dir que no fem una avaluació ampla i extensa tenint en compte doncs molts altres factors. Vale? I crec que l'altra pregunta era el tema de les coordinacions. Ens coordinem amb els serveis que estan intervenint, des de les EFES a Sant Joan de Déu, si hi ha serveis socials, si hi ha hagut una retirada, doncs amb DGAIA també, es recull la síntesi avaluativa, si està intervenint el SARA, el CIAT, qualsevol d'aquests recursos, sempre fem coordinacions o habitualment fem coordinacions al CESMA de Salut Mental, si hi ha un psicòleg fins i tot que porta intervenint, encara que sigui de l'àmbit privat, també fem coordinacions per intentar recollir aquesta informació més global. Sí. Bé, jo crec que ja és hora d'anar al cafè, no? Moltes gràcies, eh? Gràcies. Exacte.